En pocs anys hi ha hagut molts canvis que han comportat un nou entorn empresarial i social. També ha canviat el rol dels treballadors, sobretot dels que treballen amb la informació. Cada vegada hi ha més eines de comunicació i gestió per tal de facilitar-los les tasques. Però la incorporació d'aquests nous recursos no garanteix, per si sola, una millora de la productivitat. A vegades fins i tot pot ser contraproduent. Per això, la incorporació de noves eines s'ha de fer de manera integrada i unificada i ha d'anar acompanyada d'un pla de gestió del canvi i, sobretot, de la formació adequada per tal de poder treure'n el màxim profit. Només d'aquesta manera s'aconseguirà ser més competitiu i augmentar l'eficiència. No es tracta de qüestions molt complicades. De fet, moltes de les eines ja fa temps que s'utilitzen en contextos personals i socials, com la missatgeria instantània, les trucades per internet, la intranet, el correu electrònic. En alguns casos, a nivell empresarial, el que falta senzillament és l'adopció de bones pràctiques. Tornem a l'exemple del correu electrònic. L'aplicació d'algunes regles ben senzilles pot fer-nos estalviar bona part del temps que hi dediquem. Així, podem fer que els correus es classifiquin automàticament en carpetes segons la temàtica o que es destaquin en un color determinat els que van dirigits a un sol destinatari o en un altre color els que provenen d'un remitent determinat. També hi ha altres eines no tan conegudes que, utilitzant-les correctament, ajudaran a millorar la productivitat personal i grupal. Són determinades eines de comunicació integrades, espais col·laboratius, compartició de materials online, eines de suport a les reunions virtuals, roundtables. I és que les empreses tenen a la seva disposició tot un seguit de tecnologies, dispositius, interfícies i programari que els poden aportar millores en el temps, la qualitat i la quantitat de tasques que poden fer els seus treballadors. Això, finalment, acaba repercutint en l'empresa i li aporta un valor afegit. Precisament, un apartat destacat de Ser Digital Setmana Tecnològica està dedicat a les activitats adreçades a professionals. Dins aquest apartat, el dijous dia 28, hi haurà la jornada de productivitat, eines i bones pràctiques per a un nou món del treball. Hi participaran el Centre Microsoft d'Innovació en Productivitat, Spenta i Ubiquat, i està adreçada a empresaris, directius, professionals i emprenedors. A partir de diferents exemples i casos pràctics, la jornada servirà per començar a utilitzar aquestes eines i tecnologies. La jornada de productivitat es farà al CETUC de les 10 a 2:45. Si voleu més informació, us podeu adreçar al CETUC o visitar serdigital.cat.